Com esteu? Soc el Ferran Campillo, soc pediatre, especialitzat en salut mediambiental pediàtrica de la Unitat de Salut Mediambiental Pediàtrica de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Avui m'agradaria parlar-vos sobre la qualitat de l'aire i com això té un impacte a la salut de la infància i l'adolescència. De què us parlaré? Doncs primer començarem per una part de context, realment ens hauríem de preocupar si realment són saludables les escoles, els entorns escolars dels nostres infants. També parlarem tot seguit, ens centrarem en la qualitat de l'aire i també repassarem alguns altres riscos relacionats molt especialment amb el trànsit motoritzat, però riscos que poden tenir lloc al voltant de l'escola, i finalment parlarem de la sensorització, del monitoratge de la qualitat de l'aire i altres oportunitats en el que són els entorns escolars. En primer lloc, la pregunta que ens hauríem de fer és si és que no són saludables els entorns escolars, les escoles, els centres educatius per la infància. I aquesta mateixa pregunta li vaig fer a una intel·ligència artificial que em descrivís, que em generés una imatge d'una escola. I la veritat és que després d'anar-hi jugant, d'anar fent algunes provatures, vaig fer la mateixa prova demanant-li que em generés la imatge d'una presó. I la veritat és que costaria de vegades identificar quina és quina. I fora l'anècdota, jo crec que la reflexió que hauríem de fer és com ara estem tractant els centres educatius, que no només és el lloc on passen més de 40 hores a la setmana els nostres infants, sinó també molts docents i altres treballadors que és el seu lloc de feina. I per tant, una reflexió de com podem millorar, com podem fer que aquests entorns siguin el més saludables possibles. De fet, si busqueu per internet hi ha algun joc que fan la prova que miren a veure amb imatges que us generen, que us llencen, si sabeu identificar si és una presó o una escola. Doncs, fora de l'anècdota, hem de tenir en compte que els centres educatius han anat canviant en els últims anys i tot això ha estat en un context de canvi global, de canvis urbans, de canvis als entorns urbans, on veiem que ara mateix ja la gran majoria de la població viu, i en el cas dels infants assisteixen a centres educatius de ciutats, de grans conurbacions urbanes, i aquestes ciutats, aquests municipis, al voltant del 60-70%, la majoria del seu espai públic es dedica al trànsit motoritzat. I això té tota una sèrie de conseqüències que veurem més endavant. De fet, aquest espai que hem anat fent servir pel trànsit motoritzat, que s'ha anat asfaltant, ha anat en detriment d'espais naturals, antigament presents en els nostres municipis, i que ha fet que en les últimes dècades s'hagi tractat des de la part de l'urbanisme sovint els elements naturals gairebé com aspectes decoratius i que en alguns casos no han estat desitjables perquè deien que feia brut. I per tant, la pregunta que us llenço és com són els entorns on aprenen i juguen els nostres infants, als centres educatius però també en els nostres municipis, com són? Aquestes són imatges de fa més d'un segle de la ciutat des d'on us parlo, des d'Olot, on veiem que, per exemple, l'espai del Firal tenia una gran presència d'arbres, això facilitava el joc al carrer, el joc també dels alumnes, i alguns d'aquests espais, poso el cas d'Olot, però són molts els municipis de Catalunya que han patit un procés similar, s'han anat transformant. La imatge que us mostrava fa una estona era d'aquest mateix espai i aquesta imatge ens trasllada una mica com estem tractant en molts municipis els arbres, per exemple, que gairebé semblen extrets d'un programa informàtic o d'una pel·lícula, però no ens fan pensar en un entorn natural
amb tots els efectes protectors que té per la salut de la infància, que després repassarem. Aquesta és una imatge molt habitual a moltes escoles de Catalunya. Aquesta és l'escola dels meus fills, però n'hi ha moltes escoles de Catalunya que, sobretot a les entrades i sortides, és un lloc on hi ha molt de trànsit motoritzat i veurem quines conseqüències té per la salut de la infància. De fet, en molts casos són els mateixos infants i la comunitat educativa que ens està alertant que necessitem un canvi en aquests entorns escolars, un canvi que vagi cap a millor, cap a més espais que protegeixin i fins i tot tingui l'oportunitat de millorar la salut dels nostres infants i adolescents. I és que els infants no són adults empetits. Els infants tenen una sèrie de característiques que els fan especialment vulnerables als factors mediambientals de risc. I us posaré alguns exemples. Els infants respiren moltes més vegades per minut i per quilo de pes que no pas els adults. Això fa que l'aire que puguin estar respirant el respiren més vegades i per quilo de pes el respiren amb més quantitats. A més, molts dels contaminants de l'aire solen concentrar-se al voltant d'un metre d'alçada i això fa que aquest aire més concentrat, de més mala qualitat, el pateixin sobretot els infants. De fet, les motos, els cotxes, els tubs d'escapament moltes vegades estan a aquesta alçada que dèiem dels infants i que per tant ho pateixen de manera més directa. No només això, sinó que per la seva anatomia i la seva fisiologia fa que estiguin menys preparats encara per poder detoxificar, per poder eliminar aquests tòxics que poden anar respirant en aquest cas i a més els efectes que poden tenir a la seva salut poden manifestar-se amb el pas del temps i per tant l'exposició que pugui tenir per exemple en una persona gran, en el cas d'una infància, d'un infant, com que tenen aquesta llarga esperança de vida, per sort, es pot manifestar a l'etapa adulta fins i tot. Hi ha un element potser clau, és que els infants no tenen dret a decidir, no tenen capacitat, el món està governat pels adults i les decisions que es prenen tant a nivell individual, familiar, per exemple, si una família decideix que dins de casa es fuma, aquell infant haurà de respirar aquest aire contaminat. O si les polítiques municipals que han votat els seus pares o els veïns adults diuen que al voltant d'una escola hi pot haver-hi un trànsit motoritzat intens, són conseqüències que pateixen els infants. Per tant, totes aquestes característiques fan de la infància un col·lectiu especialment vulnerable als factors mediambientals de risc. I aquí m'agradaria entrar una mica ja en el que seria la qualitat de l'aire i també altres factors, altres riscos que veiem en els entorns escolars, molt especialment relacionat amb el trànsit motoritzat, però no només. I la primera pregunta que potser ens hauríem de fer és com és la qualitat de l'aire a les nostres escoles. Aquí podeu veure com, per exemple, en la ciutat de Barcelona, amb aquest estudi que es va fer amb desenes i centenars d'escoles, veiem que si mirem només els nivells legals, que ara m'agradaria fer un apunt sobre el que són els nivells legals i el que són els nivells saludables, si mirem els nivells legals, veiem que molts entorns escolars pateixen una mala qualitat de l'aire i, de fet, molt poques estarien per sota d'allò que recomana l'Organització Mundial de la Salut. D'acord, podem pensar que Barcelona, en una gran ciutat, té algunes particularitats. De fet, hi ha un estudi fet a nivell espanyol que també va estudiar la qualitat de l'aire a diferents escoles i veiem que si mirem els nivells legals, un percentatge important, un terç de les escoles a nivell espanyol estaria superant els nivells legals, però és que si mirem els nivells que ens recomana l'Organització Mundial de la Salut, en el cas de Barcelona només una escola presentava nivells, en aquest cas de diòxid de nitrogen, ara parlarem una mica dels diferents contaminants que es poden considerar saludables.
Per tant, ens posa una situació global, potser de grans ciutats, i la resta. Doncs, per exemple, en aquest estudi que també es va fer a la ciutat de Girona, doncs podem veure com també, si mirem els nivells que recomana l'Organització Mundial de la Salut, que serien per sota de 10 micrograms per metre cúbic, en el cas del diòxid de nitrogen, doncs cap escola de Girona presentava nivells saludables i, de fet, n'hi havia moltes que també superaven els nivells legals. I això té unes conseqüències legals o jurídiques, si voleu, però sobretot té un impacte molt important en la salut dels infants. Com estem a la resta del país? Doncs, arran de la pandèmia es va crear un projecte que es diu Escola Sentinella, que tenia sobretot l'objectiu d'avaluar com va ser la tornada a les escoles, com això podia o no afectar a la salut dels infants, molt especialment la transmissió del virus del SARS-CoV-2, però també es van mirar alguns aspectes molt interessants, com és la qualitat de l'aire. I si mirem el que passava a les escoles de l'àrea metropolitana de Barcelona o altres ciutats de més de 30.000 habitants, doncs veiem que els espais exteriors de l'escola totes superaven els nivells recomanats per l'Organització Mundial de la Salut i fins i tot a l'aire interior de vegades teníem també una mala qualitat de l'aire. En els municipis més petits podíem veure potser una millor qualitat de l'aire en relació als altres, però en canvi veiem que també se superaven aquests llindars que marca l'Organització Mundial de la Salut. De fet, quan estem parlant de qualitat de l'aire, estem parlant normalment d'un còctel, d'uns quants components, d'uns quants contaminants. Avui us en parlaré de potser els més rellevants o els que més hem estudiat i més coneixem els seus impactes sobre la salut, però n'hi ha molts. I per tant, quan mirem algun mapa o mirem alguna aplicació amb el mòbil que ens marca un índex, habitualment el que fan és del contaminant que ens ha sortit més alterat és la xifra que ens dona. La majoria d'índexs solen funcionar d'aquesta manera. I per tant, ara us explicaré una miqueta d'aquests contaminants quins són els més rellevants. D'una banda tenim tot el que són els òxids de nitrogen, i el més conegut és el diòxid de nitrogen, que segurament haureu vist com amb les seves sigles, l'NO2, i és un contaminant que està fortament relacionat amb el trànsit motoritzat, tot i que també es pot produir en altres sectors. En l'àmbit urbà, la mobilitat, el transport és la font més important, i veiem com aquests nivells de diòxid de nitrogen augmenten molt especialment a l'hivern i especialment quan hi ha situacions d'inversió tèrmica. Augmenten molt especialment en els dies feiners, que és els dies que habitualment hi ha més trànsit motoritzat, i a les hores punta, justament relacionat amb això que dèiem ara mateix. Hi ha un altre contaminant molt important, que són les partícules en suspensió, o matèria particulada, que segurament veureu amb aquestes sigles, PM, i el número que veureu després té a veure amb la mida d'aquestes partícules. Les partícules que són més grosses i que comencem a estudiar són el PM10, de menys de 10 micres, després parlem de les partícules més fines, que són les de PM2,5, i després ja parlaríem de les partícules més que en diem ultrafines, que són aquestes que estan per sota d'una micra. Això és important perquè, d'una banda, depenent de la mida, ens pot parlar també de la font, de l'origen, i, a més, depenent de la mida, arribarà a un lloc o arribarà a un altre. Les partícules més grosses, la pols, perquè ens entenguem, doncs moltes vegades ens arriba al nas, a la gola, i de fet ja podem tenir símptomes d'aquesta sensació desagradable, que tenim raspera, que tenim alguna cosa que ens molesta, que ens irrita els ulls també. Però a mesura que anem baixant la mida d'aquestes partícules, moltes passen directament a nivell respiratori, passen als pulmons, passen als alveols, i aquestes fins i tot, que en diem ultrafines, acaben passant fins i tot al torrent sanguini, i d'aquí distribuint-se per tot el cos. D'on venen aquestes partícules en suspensió? La veritat és que són fonts molt variades, el trànsit motoritzat també hi contribueix, però depèn del lloc on estiguem, n'hi haurà d'un origen o d'un altre.
la indústria també pot ser una font important, la crema de biomassa, tota la combustió de matèria forestal, de restes vegetals, calefacció, etc., també pot generar partícules en suspensió. L'agricultura també és un àmbit on es poden generar aquest tipus de partícules i també, per descomptat, potser el que més us sona a alguns són aquestes tempestes de pols, que de tant en tant sentim a les notícies d'aquesta corrent de pols de sorra africana del Sàhara que ens pot arribar i que, per exemple, a les Illes Canàries afecten amb més freqüència. Les partícules en suspensió, si agafem aquesta imatge com de pols, encara que sigui molt, molt petita, augmenta si el temps és sec i, per tant, en situacions com la que estem tenint últimament, de sequera, de falta de pluja, es veu agreujada. Per tant, tenim en aquesta època de l'hivern són el pic que tenim normalment d'aquests contaminants. I si fins ara hem estat parlant sobretot de quan fa fred, tant el diòxid de nitrogen com les partícules en suspensió, l'altre que potser us sonarà és l'ozó troposfèric, que haureu vist abreviat com O3. L'ozó troposfèric és diferent del famós ozó de la capa d'ozó, i aquest, per dir-ho de manera molt senzilla, aquest seria el dolent, aquest seria el que està més en contacte amb nosaltres directament i que diem que és un contaminant secundari perquè els òxids de nitrogen que es formen molt habitualment en grans nuclis urbans, amb la presència del sol, i per tant veiem que a l'estiu augmenta l'ozó troposfèric de manera important, es formen aquest ozó troposfèric. Té la particularitat que, a més, es pot desplaçar, com són contaminants secundaris, moltes vegades no tenen per què afectar allà on s'han generat. L'exemple més conegut és la contaminació per ozó troposfèric a la plana de Vic, de molta d'aquesta contaminació que es va generant a la regió metropolitana de Barcelona i que pot viatjar. I de fet ens arriba també a zones més muntanyoses que a priori no haurien de tenir tants de contaminants d'òxids de nitrogen. Les fonts més o menys ja les hem repassades totes, tindríem el transport, la gestió dels residus, la manera com ens escalfem també i cuinem a casa. A Catalunya la majoria de les nostres cuines no solen cremar llenya, no solen cremar combustible, tot i que sí que en tenim moltes de gas, i excepte alguna pràctica, calçotades, etc., normalment no seria el cas, però en canvi sí que tenim moltes llars que la font principal de calefacció és la combustió de llenya, a part d'altres que també tenen una sèrie de problemàtiques que veurem més endavant, com són el gas o el gasoil. Com us deia, són diferents les fonts i, per tant, quan parlem de l'abordatge de la qualitat de l'aire, haurem de tenir-les totes en consideració. Aquestes són dades de l'Agència Ambiental Europea i ens estimen més o menys per cada contaminant quines són les fonts. Llavors veurem que n'hi ha alguns on predominen més alguns sectors que d'altres. Per exemple, en el cas de l'amoni, els purins, perquè ens entenguem, la gran majoria de les fonts emissores són l'àmbit agroramader. En el cas, per exemple, de les partícules en suspensió, tenim molt important la calefacció, però veieu que hi ha és un poti-poti d'un munt de fonts diferents. I, per exemple, en el cas dels òxids de nitrogen, el transport motoritzat hi juga un paper molt important. Pel que fa a les partícules, com us deia, l'origen és molt variat i a cada lloc poden ser diversos. Per exemple, aquest estudi relativament recent, del 2021, podem veure com les partícules en suspensió
de llocs com Barcelona, Manlleu o Viver eren força diferents, així com a l'àmbit de la ciutat de Barcelona la gran majoria d'aquestes partícules generades, aquestes partícules en suspensió es devien al trànsit. En el cas del municipi de Manlleu, la gran majoria es devien a la crema de biomassa, la crema de restes vegetals, a les calefaccions, a la incineració d'algun tipus de residu, etc. I en canvi, a l'àmbit com Bellver, de Cerdanya, podem veure que hi ha una part molt important que té a veure amb els aerosols orgànics secundaris, amb allò que en molts casos poden ser també d'origen natural. I aquí m'agradaria fer un esment de tot això que té a veure amb qualitat de l'aire, que de vegades quan rebem informació de qualitat de l'aire no sabem ben bé de què ens estan parlant. I és que la qualitat de l'aire està legislada i a nivell català i espanyol ens movem amb aquesta directiva de qualitat de l'aire a nivell europeu, però aquests nivells no es corresponen amb els que després de fer una anàlisi de l'evidència científica, l'Organització Mundial de la Salut considera com a saludables o no saludables. D'aquesta manera podem veure com amb la legislació vigent, per exemple, en matèria de partícules en suspensió, segons la directiva europea, que és la que tenim present a Catalunya, només un 4% de la població estaria exposat a nivells fora d'aquest llindar legal, però, en canvi, amb les dades de l'Organització Mundial de la Salut, el 97% dels europeus respirem aire contaminant en algun moment per partícules en suspensió. I així amb tants d'altres. Per exemple, amb l'ozó pràcticament és omnipresent a tota la regió europea. Per tant, legalitat no és sinònim sempre d'inocuïtat. I ara que s'està revisant la Directiva Europea de Qualitat de l'Aire, la proposta que s'ha fet ara mateix és de reduir-la, d'acostar-se als nivells que ens marca l'Organització Mundial de la Salut, però encara no s'han equiparat. I per tant això ho haurem de tenir en compte quan, sobretot a nivell de l'administració, se'ns comuniqui la qualitat de l'aire és correcta, no és correcta, etc. Normalment fan servir termes de compliment de la legalitat i, en canvi, a l'àmbit sanitari fem servir els que ens interessen, que és que si tenen o no un impacte a la salut de les persones. La qualitat de l'aire, la contaminació atmosfèrica, més ben dit, l'Organització Mundial de la Salut està molt preocupada. De fet, l'ha etiquetat com una de les principals amenaces, juntament amb el canvi climàtic, ara en parlarem, per la salut de les persones en el proper segle, i tant és així que l'ha arribat a anomenar l'assassí invisible. I això és perquè bona part de les morts relacionades amb una mala qualitat de l'aire no consten enlloc. Quan un facultatiu, un metge, ha de signar un certificat de defunció, a la causa de la mort habitualment no hi diu una mala qualitat de l'aire, hi diu un infart agut de miocardi, un infart del cor, o hi diu un càncer de pulmó, o una malaltia pulmonar obstructiva crònica. I sabem, per les evidències científiques, de dècades d'estudis, que bona part d'aquestes morts es deuen a una mala qualitat de l'aire. Pràcticament la meitat dels casos de càncer de pulmó, per exemple, de les morts relacionades amb això, es deuen a una mala qualitat de l'aire. També tot el que és mortalitat de causa cardiovascular, com són els infarts aguts de miocardi, però també els ictus, en bona part es deuen a una mala qualitat de l'aire. I per tant, tot i que no consta, té un efecte terrible, i per això l'OMS l'etiqueta d'assassí invisible. Quan mirem dades a nivell europeu, i aquestes són dades de mortalitat atribuïble, en aquest cas a les partícules en suspensió de menys de 2,5 micres, aquests PM2,5, que és només la punta de l'iceberg, és només la pitjor part, diguéssim, que podem mesurar, i veiem com Catalunya
dins del context de nivell de la península Ibèrica, som un dels territoris amb pitjor qualitat de l'aire i amb més mortalitat atribuïble a aquest problema, juntament amb el que seria Itàlia i altres països de l'est d'Europa. Entrem ja una miqueta en matèria. Què passa amb la qualitat de l'aire? Com afecta la contaminació de l'aire a la salut dels infants? Veieu que a nivell mundial són responsables també malauradament de moltes morts infantils per sota de 5 anys, però tenen un impacte no només a la mortalitat, sinó a la qualitat de vida. Una de les coses que més s'ha estudiat és tot el que té a veure amb patologia respiratòria, l'asma, les bronquitis de repetició, les bronquiolitis. A dia d'avui sabem que pràcticament una tercera part dels nous casos d'asma infantil a nivell europeu i en alguns casos, com la ciutat de Barcelona, en àrees metropolitanes amb més població i amb més contaminació, pràcticament la meitat dels nous casos d'asma infantil es deuen a una mala qualitat de l'aire. I això té un impacte molt important en el seu dia a dia, no només pel fet d'haver de rebre medicació periòdicament, en molts casos cada dia, d'haver d'ingressar, del patiment que genera el propi infant i les seves famílies, té un impacte també en l'absentisme escolar, en el fet que no poden de vegades assistir a l'escola com els agradaria justament per aquesta causa, i a més té un impacte molt important de despesa a nivell del sistema sanitari. Les bronquitis de repetició, sobretot ara a l'hivern o l'asma, és un dels motius de consulta més freqüents a les urgències i als CAPs de consultes de pediatria i, per tant, té una rellevància també en aquest àmbit molt important. Potser a nivell respiratori és el que la gent d'entrada li fa pensar més, perquè respirem aire de mala qualitat i, per tant, ens ha d'afectar els pulmons. Però no només aquí, sabem també des de fa molts anys que la contaminació de l'aire actua com un neurotòxic, actua com un tòxic en el cervell en desenvolupament de la infància i, per tant, veiem que aquells infants que viuen o assisteixen a escoles on hi ha més trànsit motoritzat, on hi ha una pitjor qualitat de l'aire, on hi ha menys zones verdes també, tenen un pitjor rendiment acadèmic, tenen un pitjor desenvolupament cognitiu, tenen pitjor memòria de treball, tenen una sèrie de mancances que els seus companys d'escoles o de barris on tenen una millor qualitat de l'aire no tenen. Per tant, això situa també la contaminació de l'aire com una situació d'injustícia, d'inequitat, d'oportunitats per molts infants que han de respirar, perquè és el que hi ha a la seva escola, és el que hi ha al seu barri, han de respirar aquest aire de mala qualitat. Per tant, hauríem de posar el focus també quan mirem en puntuacions de rendiment acadèmic a nivell global, doncs també hem de pensar en la qualitat de l'aire com un factor important a l'hora d'aconseguir aquest desenvolupament òptim dels infants. No només això, sabem que l'exposició durant la infància o fins i tot abans del naixement té un efecte a malalties de l'etapa adulta. És a dir, aquest infant que haurà estat anant durant anys a aquesta escola amb aire contaminat o que haurà viscut en un barri amb mala qualitat de l'aire, doncs a l'etapa adulta tindrà més risc de tenir malalties com les que hem anomenat anteriorment, l'ictus, els infarts aguts de miocardi, malalties pulmonars com la malaltia pulmonar obstructiva crònica, tindrà més risc de patir-les i a més tindrà més risc de patir-les amb més antelació, més aviat. I també, finalment, tenim, com us deia, no només malalties cardiovasculars, no només malalties respiratòries, sinó també un augment del risc del càncer. Per tant, veieu que la qualitat de l'aire és un factor de risc de primer ordre que preocupa i preocupa molt a l'àmbit de la salut. De fet, sabem que fins i tot a l'etapa prenatal, abans de néixer, ja els comença a afectar. Les embarassades que viuen a barris amb una pitjor qualitat de l'aire tenen major risc de tenir avortaments espontanis, tenen major risc també de tenir un part prematur i també de tenir un baix pes al naixement quan neix aquesta criatura, amb totes les conseqüències que això porta. I, per tant, amb aquests nivells que us
que us comentava, amb aquestes xifres, aquestes són imatges que podeu veure d'infografies de l'Organització Mundial de la Salut, doncs la contaminació de l'aire acaba tenint un impacte molt important. També amb alguns tipus de càncer, molt especialment hematològics, com la leucèmia i els linfomes, en la salut dels infants. I ara passaríem una mica a l'altra cara de la moneda, de la contaminació de l'aire. No sé si alguns reconeixeu aquest volcà. No és un volcà de la Garrotxa, no és el Cruscat ni el Santa Margarida, és un volcà de Hawaii, el Mauna Loa, des d'on periòdicament es reporten els nivells de CO2, de diòxid de carboni que hi ha a l'atmosfera. El diòxid de carboni, el CO2, és normalment no en parlem d'ell com que tingui un efecte directe a la salut de les persones, tot i que és veritat que quan es concentra molt en espais tancats, que tenim aquesta sensació que l'aire està carregós, està viciat, doncs sí que pot arribar a produir marejos, mal de cap, però l'impacte sobretot el veiem pel que fa a l'escalfament global, al canvi climàtic. I malauradament és una xifra que any rere any es va superant, de manera cíclica, com podeu veure, però aquests pics cada vegada són més alts, aquestes baixades també cada vegada són més altes. I per tant això fa que els infants que estan naixent a dia d'avui probablement no tindran l'oportunitat de viure en una atmosfera com nosaltres que tenia una concentració de CO2 molt menor, amb tot el que això implica. De fet, aquestes xifres que han anat pujant any rere any, molt especialment en les últimes dècades, es parla que des de la revolució industrial, però molt especialment en les últimes dècades, hi ha gent que fins i tot comença a fer servir els ppm, les parts per milió de CO2 a l'atmosfera com un indicador de la seva data de naixement, perquè realment si algú ha nascut amb un ppm de 340, doncs ara ningú neix ja amb una concentració d'aquest estil. Per tant, és una cosa que preocupa també i preocupa molt per tots els seus impactes en salut, que ara repassaré molt breument. I de vegades, una mica per posar el context aquí una altra vegada, aquesta corba que veiem que va pujant, doncs és una cosa que com a espècie, com a humanitat, no hem viscut mai a la vida. I per tant preocupa tots els canvis que malauradament alguns ja els estem veient i que a mesura que passen els dies n'anem coneixent de nous i que per tant ens hauria de posar en alerta. El canvi climàtic té una repercussió molt especialment a la infància, tot i que els menors de 5 anys no són ni el 12% de la població, l'Organització Mundial de la Salut estima que sobre ells recauran al voltant del 88% de la càrrega de malalties i de mortalitat relacionada amb el canvi climàtic. Per tant, veiem una situació totalment desproporcionada de càrrega de l'impacte del canvi climàtic a la salut dels infants, i molt especialment en aquells que tinguin un nivell socioeconòmic baix, que tinguin pocs recursos, i molt especialment a països en vies de desenvolupament. I quin impacte té això amb la salut de la infància i com podem mesurar-ho també des de les escoles? Doncs d'una banda augmenten els esdeveniments climàtics extrems, alguns esdeveniments poden ser nous, però la majoria són alguns ja coneguts, com per exemple les onades de calor, la sequera, les inundacions. Això són esdeveniments que no els causa per ser el canvi climàtic, però que el canvi climàtic els agreuja, els fa que siguin més freqüents, que siguin més intensos, que durin més. Per exemple, les onades de calor sabem que són molt especialment vulnerables als infants i la gent gran també. Aquí a la Garrotxa vam mirar què havia passat en l'última dècada i hem pogut començar a mesurar que en els últims anys han augmentat les consultes per patologia per calor en els nostres CAPs i a l'hospital d'aquí de la Garrotxa. Això també genera una sèrie de problemàtiques, augmenta algunes malalties infeccioses, el fet que
en el nostre clima ara, per exemple, pugui suportar durant l'hivern, que tingui hiverns més suaus, doncs pot aguantar la població d'alguns vectors, alguns mosquits, per exemple, que són capaços de transmetre algunes malalties, com per exemple són el dengue. Fa molt poquet, aquest estiu passat, van tenir el primer cas de dengue autòcton, en aquest cas amb un infant a la ciutat de Reus. Per tant, aquestes malalties que fins ara ens sonaven com tropicals, seran cada vegada més freqüents i la infància està en una situació de vulnerabilitat. Si plou poc o tenim inundacions, també l'accés a una aigua potable i una alimentació adequada també serà més complicat i de fet ho veiem quan en aquestes últimes temporades veiem com països exportadors com el Marroc, per exemple, cada vegada en alguns moments ha de limitar les exportacions a països com Espanya, justament per l'escassetat d'aliments en relació a aquesta problemàtica. Si us deia que el canvi climàtic és l'altra cara de la contaminació de l'aire, perquè les fonts, els orígens, en molts casos són els mateixos i les solucions que hi podem aplicar també normalment són les mateixes o s'assemblen molt, hi ha una altra que té a veure molt particularment amb un dels emissors de contaminants a l'aire, que és el trànsit motoritzat, o també els avions, els aeroports, com és el soroll. De vegades el soroll no el tenim tan integrat en el nostre dia com un possible risc per la salut i, de fet, l'Organització Mundial de la Salut parla com el segon factor ambiental en importància, per exemple, en pèrdua d'anys de vida saludable a la Unió Europea. Quin impacte té el soroll i la contaminació acústica al voltant de les escoles, al voltant dels llocs on passen tanta estona els nens? La veritat és que tenim cada vegada més que els infants passen el seu temps en espais tancats moltes vegades i això té una sèrie de conseqüències que repassarem una miqueta més endavant. D'una banda, té problemes d'alguns més subtils, com són la pèrdua d'audició, trastorns de la son, ens costa més dormir quan hi ha aquest soroll de fons, ens augmenta també la tensió, ens augmenta l'estrès, augmenta el risc cardiovascular i en els infants redueix el rendiment acadèmic. Per tant, no és una causa menor. També el trànsit motoritzat està relacionat amb una de les principals causes de mort en gent jove, en adolescents, en infants i en gent jove en general. I, de fet, dins de tot el que són els accidents de trànsit són la majoria d'aquestes causes de mortalitat en el nostre entorn. Que, per cert, la majoria dels accidents que tenen lloc en el nostre àmbit, molts d'ells, una part molt important, tenen lloc justament al voltant de les escoles. I això fa que d'alguna manera vulguem protegir aquests entorns escolars d'aquesta amenaça per la seva salut i la seva vida, fins i tot. Hi ha un altre factor important relacionat també amb això, i és que cada vegada més, o en els últims anys, hem vist com hi ha molts infants que tenen una conducta sedentària i una conducta i un excés de pes. L'excés de pes, que entenem tant obesitat com el sobrepès, com un factor de risc molt important, sobretot per la salut, no només per la infància i l'adolescència, però també de cara a l'etapa adulta. Augmenta el risc de la diabetis, de malalties metabòliques, de problemes també cardiovasculars i, per tant, tot allò que vagi tenint lloc durant la infància, si no hi posem solució durant la infància, serà molt difícil després a l'etapa de l'adolescència o a l'etapa adulta que hi puguem posar-hi algun tipus de solució. Com us deia, a prop de la meitat dels infants catalans en algun moment del dia tenen això que diem un oci sedentari, passen més de 2 hores davant d'un ordinador, d'una tablet, de la tele, d'una consola i, per tant, no és només el que ens puguin preocupar de l'exposició a pantalles, de les xarxes socials, etc., sinó és tot allò que també és tot allò que deixen de fer, aquestes activitats a l'aire lliure i aquesta mobilitat activa. I aquí m'agradaria una miqueta ja parlar de la sensorització i de com això pot ser una oportunitat per les escoles i com pot ser una oportunitat per la salut de la infància i en general de tota la comunitat educativa.
Sabeu que per tot el món tenim distribuïts una sèrie de sensors que mesuren la qualitat de l'aire, més o menys en continu, més o menys de manera freqüent, i que, per tant, ens ajuden a conèixer aquesta qualitat de l'aire. A nivell de Catalunya en tenim uns quants, en tenim distribuïts a diferents municipis i, tanmateix, malgrat això, per exemple, aquest que seria el mapa que ens ofereix l'Agència Ambiental Europea dels sensors que tenim a Catalunya, tot i que ens poden semblar molts, no en tenim ni de bon tros a cada municipi. I, de fet, si anem ja en particular a aquells que mesuren partícules, per exemple, partícules PM2,5, són molt poquets els municipis de Catalunya que tenen un sensor que ens doni aquestes dades. Per tant, en aquest sentit, poder monitoritzar la qualitat de l'aire des de les escoles ens podrà oferir molta informació als docents, als sanitaris i a les famílies, i que també això puguem traslladar-ho a l'administració per posar-hi solucions. De fet, segur que molts de vosaltres teniu instal·lat alguna aplicació del mòbil on us mesura aquesta qualitat de l'aire, i tot i no tenir sensors, per exemple, a molts llocs de Catalunya, ens fan estimacions d'una qualitat de l'aire. Si mirem el que ens deien aquests sensors que tenim instal·lats aquí a Catalunya, per exemple, partícules en suspensió, teníem pitjor qualitat de l'aire a municipis com Manlleu o Lleida que no pas a Barcelona aquests dies d'hivern, relacionat justament amb aquesta situació d'un ambient sec, de falta de pluja, de crema de restes agrícoles, de restes vegetals, de la calefacció, en unes condicions orogràfiques molt particulars i d'inversió tèrmica. Doncs aquests nivells, un cop coneixem, ens fan una miqueta posar-nos en el mapa, i si mirem altres territoris, per exemple, si mirem a la Xina o a la Índia, veurem que aquests mateixos dies o dies semblants que teníem aquesta mala qualitat de l'aire, aquests municipis que us comentava, eren similars als que es podien respirar a la ciutat de Shanghai, per exemple, o a la ciutat de Bombay, a la Índia, i això ja, jo crec que d'alguna manera ens impacta i ens crida l'atenció sobre la necessitat de primer mesurar, perquè si no ho mesurem serà difícil fer cridar l'atenció a la població sobre aquesta problemàtica i després de posar-hi mesures. De fet, el 2020, en plena pandèmia, des de la Societat Catalana de Pediatria, identificaven aquesta sensorització de les aules amb qualitat de l'aire, amb el trànsit, també pot ser interessant mesurar el trànsit, el CO2, que amb la pandèmia li donava molta importància pel tema de la transmissió dels virus, encara pot ser molt important, així com també moltes altres coses que us deixaré aquí perquè pugueu revisar, com per exemple les activitats a l'aire lliure en entorns, en zones verdes. Necessitem renaturalitzar i reverdir els patis i els entorns escolars. De fet, fa pocs mesos, des de la Societat Catalana de Pediatria, en col·laboració amb altres societats científiques i altres instituts de recerca, elaboràvem aquest decàleg per uns entorns escolars segurs i saludables. I un dels punts tornàvem a insistir en la necessitat de monitorar les aules, d'instal·lar sensors de qualitat de l'aire i acústica com una eina pedagògica i també de millora de la salut dels infants. I per descomptat, com a pediatres no podíem fer una altra cosa que demanar que els nivells que tinguem en consideració a les aules siguin aquells que, a partir dels quals ja podem mesurar efectes en salut, ja tenen un impacte negatiu pels infants. Per tant, no fer servir els llindars legals, sinó els llindars que recomana l'Organització Mundial de la Salut. I en aquest sentit, aquesta fantàstica iniciativa que vosaltres participareu de començar a mesurar la qualitat de l'aire als vostres centres educatius, és una oportunitat pedagògica pels alumnes, per la comunitat educativa, per l'administració, però també que esperem que tingui una repercussió per millorar aquests entorns i millorar la salut dels infants a nivell global. De fet, nosaltres hem tingut alguna experiència pilot, aquí a Olot, per exemple, on hem pogut
distribuir algun sensor, alguna escola, aquest és, per exemple, l'Institut d'Escola Greda, on ells han pogut mesurar durant un temps la qualitat de l'aire. Nosaltres també tenim un sensor portàtil per fer un experiment molt senzill, que és mesurar la qualitat de l'aire, per exemple, a prop o lluny de la carretera, del trànsit que hi pot passar a prop d'un centre educatiu. I aquests sensors, aquesta sensorització els ha permès que a centres educatius com el seu identificar que és el moment entre les 8 i 9 del matí que hi ha més trànsit motoritzat on hi ha un pic més alt de contaminació de l'aire i per tant tenir molt ben identificat quin pot ser el problema per posar-hi solucions tant a nivell de centre com a nivell també dels ajuntaments. De fet, l'experiència ha estat tan positiva que en aquest cas l'Institut d'Escola Greda va voler compartir aquest projecte amb tot l'hospital i va penjar una exposició al hall de l'hospital i per tant una molt bona pràctica que convido a que vosaltres en els vostres centres educatius pugueu compartir també amb els vostres centres sanitaris que tingueu a la vora. Com us deia, riscos i oportunitats. La mobilitat escolar és una gran oportunitat per treballar tot el que té a veure amb qualitat de l'aire. Sabem que, per dades de l'enquesta de salut de Catalunya, que fa periòdicament a nivell català, que la mobilitat en cotxe, és a dir, que els nens es desplacin, els infants es desplacin al seu centre educatiu en cotxe o en moto, en vehicle motoritzat, a Catalunya la mitjana és al voltant del 24,7%. Però si mirem altres entorns, tenim a una punta, tenim Barcelona, on molts pocs infants fan servir el cotxe per anar a l'escola, de fet no arriba ni al 10%, mentre que a llocs com les comarques gironines, el Camp de Tarragona, o molt particularment la ciutat d'Olot, aquesta xifra augmenta de manera molt important. Per exemple, la meva ciutat, la ciutat d'Olot, al voltant de la meitat dels infants escullen el cotxe, o més aviat les seves famílies escullen el cotxe o la moto per portar-los a l'escola. I per tant, la mobilitat sostenible, no només sostenible, no només estem parlant que no generi contaminants a l'aire, sinó la mobilitat activa té un paper molt important per reduir aquests riscos associats a la salut. De fet, com podeu veure en aquest estudi, l'ús de la bicicleta té uns avantatges molt importants a nivell social, a nivell no només de salut individual, sinó a nivell de salut col·lectiva i a nivell de despesa sanitària. El tren també, curiosament, el transport públic normalment no és de porta a porta, sinó que ens requereix que hagin de fer desplaçaments a peu, desplaçaments en bicicleta, aquesta mobilitat intermodal, i per tant també el tren és una oportunitat per reduir la mortalitat i la incidència d'algunes malalties com el càncer a nivell global, aquells municipis que en disposen o que no en disposen però que haurien de tenir-ne. I també els desplaçaments a peu, per descomptat, segueix tenint un impacte molt saludable. De fet, des de les institucions, des de les societats científiques de pediatria, per exemple, des de l'Associació Espanyola de Pediatria, també vam elaborar materials per les escoles i pels centres educatius i pels ajuntaments, recollint una miqueta tots els avantatges que tenia la mobilitat activa per la salut dels infants. En aquest cas, amb aquesta infografia tan bonica, que augmenta, per exemple, l'autoestima, augmenta la concentració. Els infants que han pogut anar a peu o en bicicleta normalment arriben més motivats, amb més ganes de fer les activitats al seu centre educatiu, que no pas els que han anat en cotxe. Redueix el risc cardiovascular per totes les coses que hem anat dient, ajuda a prevenir l'obesitat i el sobrepès, augmenta també, potencia les relacions familiars i amb la comunitat, perquè aquells infants que van a peu o en bici amb altres companys, amb gent del barri que no necessàriament són de la seva classe, ajuda a teixir aquesta xarxa de relacions i finalment té un impacte molt important en el medi ambient, en reduir els contaminants a l'aire, són cotxes que es queden al garatge, per dir-ho d'alguna manera, i també són gasos d'efecte hivernacle que es deixen d'emetre. Segur que coneixeu algunes iniciatives com el Bicibús, que és una iniciativa que justament potencia aquesta mobilitat activa, aquesta mobilitat en bicicleta als centres educatius.
També des de la Societat Catalana de Pediatria hem elaborat un decàleg de recomanacions i una miqueta quins avantatges té per la salut i pel medi ambient i fins i tot a nivell econòmic per les famílies. També hi ha iniciatives com la Revolta Escolar que justament reivindiquen aquesta pacificació dels entorns escolars i per tant que molts de vosaltres com a docents haureu sentit o fins i tot participat. I justament aquest moviment de revolta escolar, quan han preguntat a les famílies, han fet enquestes, doncs els diferents punts que reivindiquen tots tenen una acceptació molt alta, una molt bona acollida per part de les famílies, però potser el que té una miqueta més és justament l'adopció de mesures urgents de restriccions del trànsit en els carrers adjacents als centres escolars. Per tant, una de les mesures que ha de poder tenir conseqüència amb aquesta mesura de la qualitat de l'aire és la restricció del trànsit en els entorns educatius. El trànsit, els cotxes davant de les escoles, doncs esperem que en un futur sigui una cosa tan anacrònica com anar a una escola o a una consulta d'un metge i estigui el professional fumant-nos a la cara. Jo penso que en un futur haurem d'anar avançant per millorar la salut dels infants de manera col·lectiva com és la restricció del trànsit. I de fet una de les coses que les famílies més reportaven és que sentien que els entorns escolars no eren un lloc segur, pel trànsit motoritzat que avançava, en moltes ocasions més ràpid del permès a nivell legal, i com tot això els preocupava. La restricció del trànsit està arribant en moltes ocasions de manera festiva o reivindicativa per part d'algunes associacions de familiars d'alumnes, aquesta per exemple és una imatge d'aquí d'Olot, però d'altres està arribant també de manera ja estructural, per l'aposta d'alguns municipis, d'alguns ajuntaments, que han decidit que les zones on abans hi passaven cotxes o s'hi aparcaven els cotxes, ara són zones d'estada, són zones de joc, són zones que facilitin l'accés a mobilitat activa com seria a peu, per tant voreres més amples, o en bicicleta amb bicicarrils, carrils bicis segurs i segregats del trànsit motoritzat. L'altre aspecte també molt important té a veure amb la renaturalització dels entorns educatius, els carrers adjacents, però també dels patis, pel seu impacte molt important en reduir, per exemple, la calor a l'estiu, millorar la biodiversitat local i també poden ser una eina pedagògica molt interessant. Els espais verds urbans s'han relacionat amb multitud de beneficis per la salut, com seria una reducció global de la mortalitat, una reducció també del risc cardiovascular i metabòlic. Potser l'àmbit que més s'ha estudiat és l'àmbit de la salut mental, les persones que viuen a prop de zones verdes, de zones blaves, com serien zones arbrades, parcs, boscos, platges, reporten menors escales de tristesa, d'estrès, millors escales d'autoestima, millor de tensió, etc. Per tant, incorporar aquests espais verds, aquests espais protectors a la salut dels infants, en aquest cas en els centres educatius, és també una proposta molt interessant per la seva qualitat de vida i també per totes les persones que hi estiguin en contacte. Perquè, a més, aquests espais verds per si ens poden ajudar a millorar o a mitigar aquesta contaminació atmosfèrica, ens poden ajudar a reduir aquest efecte illa de calor que tenim a les ciutats per la presència de l'asfalt, del ciment, que tenim encara, a Catalunya tenim encara moltes places dures, molts espais, molts carrers sense un arbre, i poden també aportar de manera modesta a contribuir a captar més CO2 i a reduir l'efecte hivernacle a escala local, si voleu, de manera molt modesta, i també ens ajuden a ser més resilients a esdeveniments climàtics extrems com són les inundacions. Cada vegada més sabem que la biodiversitat, no només tenir verd,
sinó un verd variat, amb presència de diferents espècies que acullin també diferents espècies de fauna local, doncs poden també tenir una sèrie d'avantatges per la salut de les persones. I per tant, portar això a les ciutats és molt important i personalment penso que les escoles poden ser naus capitanes d'aquesta transformació urbana i per tant incorporar aquests aspectes tant de restricció del trànsit com de renaturalització dels patis i dels voltants de les escoles doncs pot ser clau per la salut d'aquesta generació i de les generacions futures. I en aquest sentit us convido a participar, a fer un diagnòstic de salut ambiental escolar. Tenim eines com els companys de la Unitat de Salut Mediambiental Pediàtrica de Múrcia, on mitjançant una petita enquesta de 7 minuts ens ajuda a identificar riscos a l'escola per la salut de la infància. Aquí en tindríem molts i una miqueta per amor al temps doncs no hem entrat en tots, però us convido a que ho pugueu fer com una eina també de conscienciació i amb un fort component pedagògic. Per tant, jo dic que els pediatres i els sanitaris hem d'estar en contacte amb les escoles, vosaltres per descomptat esteu a la primera línia i m'agradaria acabar amb aquesta frase que justament aquest any passat, el 2023, les Nacions Unides van actualitzar la Convenció sobre els Drets dels Infants i és que diuen que els infants tenen dret també a un medi ambient net, saludable i sostenible. I amb aquesta frase us deixo, espero que us hagi agradat, que us hagi estat útil i si teniu qualsevol pregunta o comentari estic a la vostra disposició. Moltes gràcies.